I avui hem vingut ací per denunciar els que han arruïnat Radiotelevisió Valenciana, que volem una televisió i una ràdio valencianes amb vocació de servei públic, que volem una ràdio i una televisió plurals, dignes i de qualitat, que volem un canal nou i una ràdio nou íntegrament en valencià. Del tancament de RTBB fet a través d'un comunicat per la Generalitat. El proceso va a ser todo lo rápido que permita la legislación. El cierre es innegociable. La Generalitat ha mantingut la seva actitud. Sense cap voluntat negociadora, han comunicat esta vesprada al comitè d'empresa que no accepta el pla de viabilitat proposat pels treballadors i que ja no hi ha temps de renegociar. Es confirma així que definitivament la radiotelevisió pública valenciana es tanca. Som els més grans. La comunitat valenciana en estos moments es la enveja de tot el món. Cuando no hay para todo, hay que priorizar. Lo hemos hecho con nuestra televisión. El president Fabra ja ho havia deixat clar, de nou en un acte d'un altre mitjà de comunicació a Madrid. Davant Mariano Rajoy, ministres, consellers i periodistes de tot Espanya ha esgrimit l'argument de sempre, l'inicial. El tancament de RTBB és necessari per a mantindre oberts altres servicis públics. Són falses. Són falses perquè ho atribueixen a raons econòmiques, per a salvar centres de salut i per a salvar escoles. És fals. Radiotelevisió Valenciana, tancar-la entra dins d'un objectiu global, el de privatitzar serveis públics i deixar-los en mans d'empreses privades. La proposta econòmica del comitè d'empresa ofereix una reducció de fins al 43% de la plantilla a través de mesures com jubilacions anticipades, baixes incentivades, congelació salarial i la suspensió temporal de contractes per a tots els treballadors durant 45 dies a l'any. La decisió ja està presa, ho hem dit per activa i per passiva, són les paraules del president de la Generalitat, Alberto Fabra, este migdia al circuit de Xeste per a reiterar la seva decisió de tancar la ràdio-televisió valenciana. Són les primeres declaracions del cap del Consell després de la multitudinària manifestació d'ahir en defensa de la ràdio i la televisió dels valencians. ¿Puedes comentarme qué está pasando ahí? Jorge, ¿qué está pasando? D'un temps que serà el nostre, d'un país que mai no hem fet, que les esperances i ploro la por que fe. Convocar un congrés com aquest, on estan representats i estan participant en l'organització totes les universitats públiques que tenen estudis de comunicació a la Comunitat Valenciana, era una necessitat absoluta en aquests moments. A nosaltres ens correspon, crec jo, fer aquesta reflexió crítica, avaluar l'impacte que pot tindre, l'impacte econòmic, l'impacte social, l'impacte cultural, però també, com no, jo crec que a més d'analitzar les causes, el que sí que vos demane és que siguem positius en el sentit d'intentar esbrinar o veure quines possibles solucions podem posar damunt la taula. Yo creo que Canal 9 es un símbolo del ataque brutal que está sufriendo el concepto mismo de servicio público en la sanidad, en la educación, pero también en un campo transversal vital para la sociedad, como es la televisión regional, la radio televisión regional, que es vital desde el punto de vista identitario, de democracia, de pluralismo, pero también desde el punto de vista económico, de industria cultural. Reflexionar sobre las funciones del servicio público de radio y televisión cercano, de programación de proximidad, pues me parece muy importante, imprescindible, porque en ello va la cultura, va la lengua, va la democracia, va la participación ciudadana y tantos valores que están constitucionalizados. I la transcendència que té la desaparició d'un
mitjà de servei públic reclama un debat a fons de la transcendència, de les conseqüències en tots els ordres, no només en l'ordre de la comunicació, sinó en l'ordre social, polític, en l'econòmic, amb les conseqüències que d'això se'n deriven. Per què es tancava Radiotelevisió Valenciana? La veritat és que els rumors es dispararen immediatament. Ja no servia al seu principal propòsit, la propaganda governamental en clau partidista, donada l'estrepitosa caiguda d'audiència. Recorden que en el moment del tancament, no en els dies posteriors, quan va ser presa, per dir-ho d'alguna manera, pels treballadors, però en el moment del tancament l'audiència era del 3,8%, però la veritat és que altres radiotelevisions autonòmiques demostraven que les dades d'audiència no eren un destí malèfic necessari de les cadenes autonòmiques i, per tant, eren xifres, caldria dir-ho així, remuntables. Quan no s'ha aconseguit a través d'una fórmula que es pretén des de fa molts anys, que és privatitzar la major part de la producció i destinar-hi els serveis públics, quan no ho han aconseguit perquè les reiterades sentències judicials han impedit aquest projecte, finalment han optat per fer-ho de forma dràstica. Tanquem i buscarem l'alternativa per a desviar els diners públics a empreses privades i contractar treballadors precaritzats. Sembla ser que a darrere hi ha una operació clarament de devaluar tot el tema de la cultura de la llengua valenciana estricta, perquè, evidentment, si un cop els xiquets i les xiquetes han sortit de l'escola hagin fet la línia en valencià, millor, i si no l'han fet, doncs, òbviament, pitjor, no trobar-se amb uns mitjans que, evidentment, tenen en compte tot el tema de la llengua i la cultura, vol dir condemnar definitivament aquesta comunitat a ser, en fi, una comunitat de segona o de tercera, com moltes vegades sembla que és el que vol el Partit Popular. Per desgràcia, deixa el poble valencià sense el principal mitjà de vertebració territorial de comunicació en la nostra pròpia llengua i sobretot això, que ens deixa els valencians òrfes d'un instrument de comunicació que era intrínsec a la democràcia al nostre territori. El análisis del informe de PricewaterhouseCoopers, todavía hoy poco accesible, permite constatar la escasa calidad del plan de viabilidad diseñado, en especial desde la perspectiva de la profesión periodística. Se puede afirmar que una de las causas del cierre de Radio y Televisión Valenciana tiene su origen en este informe, realizado de espaldas a la realidad del mundo profesional de la radio y de la televisión. Después del cierre de Televisión Valenciana, el sector audiovisual va a tener unos momentos muy complicados. Nosotros veníamos de ya una pérdida de empresas en los últimos 2 años, de pasar de 200 empresas a ser tan solo 120, y en estos momentos auguramos que en 6 meses no va a haber más de una docena de empresas que se mantengan con actividad. Hagamos todo lo posible por intentar hacer entender a nuestros políticos que nos representan para que efectivamente sean conscientes de que estamos hablando de cosas realmente muy, muy serias que afectan a todo el conjunto de la sociedad, no a los trabajadores, no al sector audiovisual, es el conjunto de la economía el que se va a ver seriamente, digamos, afectado por todo esto, ¿no? Pensar en refundar, en este caso, Radio y Televisión Valenciana, con nuevos mimbres, con nuevos criterios, con participación ciudadana, confeccionando desde abajo, y por eso la invitación que algunos hemos hecho a que se elabore una nueva ley de televisión valenciana, de Radio y Televisión Valenciana, y una nueva ley de comunicación que sería el espíritu democrático, participativo, implicando pues, la visión de cómo está el ámbito, cómo debe ser el ámbito audiovisual para una comunidad con lengua propia. Vull llançar un enèrgic missatge d'ànim a totes les persones que esteu estudiant periodisme i que en aquests moments interpreteu el tancament de Radio Televisió Valenciana en clau d'aplastament de perspectives professionals futures. La meva intervenció jo crec que el que va apuntar és un panorama de treball que tenim per davant que fer, periodístic però també polític. La meva concepció de la política no és referida a un partit de dretes o un partit d'esquerres, és a una perspectiva de construcció social i els periodistes estem allà en primera línia de combat.
Jo comentava que la televisió és necessària perquè és clau per a sostenir un sistema democràtic. Si els valencians no aconseguim aquest repte històric que tenim davant de nosaltres, que és de recuperar la televisió valenciana, ens tenim que preparar per a una altra fase en la qual ja estem, que és la d'assumir que estem en un règim totalitari. La deriva en Europa és així. Jo tinc molt contacte amb els companys grecs. El tancament d'una televisió pública únicament és excepcional en el cas grec i el nostre, per tant tenim molt de contacte en ells i realment estem davant una batalla de dimensió històrica en Europa, que és la de la instauració solapada de l'estat totalitari. Si no lluitem per la recuperació d'un espai audiovisual, que és un espai de representació i de reconeixement dels valencians, vitalment no va passar res, però hem d'assumir que hem de començar a acostumar-nos a assumir que la nostra vida serà la vida d'un estat totalitari. Jo no tinc fills, però tinc 2 nebodes i no vull que ni elles ni els meus alumnes visquen en un estat totalitari. En cierto modo, la existencia de una radio y televisión de calidad y de instrumentos de control, como los consejos audiovisuales, son herramientas imprescindibles para hacer posible una ciudadanía más crítica, más madura, que contribuiría a hacer más competitivo y desarrollado a nuestro país. La existencia de medios de comunicación de calidad es tan importante como la existencia de un sistema educativo sólido y firme, o un sistema sanitario público de calidad, o un sistema judicial público que, evidentemente, de garantías, ¿no? Finalmente, creo que es vital para nuestro futuro como sociedad valenciana, con unos rasgos identitarios propios, que tratemos de no olvidar lo que ha ocurrido y lo que está ocurriendo en estos momentos, con el fin de evitar que esto pueda volver a suceder. Necesitamos rescatar a nuestra radio y televisión pública valenciana, ponerla en marcha nuevamente, corrigiendo todos los errores que se han podido cometer. Y en estos momentos es fundamental impedir que esto se olvide, porque la memoria, nuestra memoria, es realmente muy débil. Que ja és un poc nostre, d'un país que ja anem fent, canto les esperances i ploro la poca fe d'un temps que ja és un poc nostre, d'un país que